Hola amics i amigues, avui us faig aquest vídeo per parlar-vos de paraules polisèmiques. I us preguntareu, i què són unes paraules polisèmiques? Doncs unes paraules polisèmiques volen dir paraules que tenen diferents significats. I ara us ensenyaré diferents exemples. El primer exemple és pop. Què hi ha? Abans hi havia i ara també algunes vegades, hi ha un estil de música que es diu pop. Si no el coneixeu, el podeu conèixer perquè al Michael Jackson li deien el rei del pop. I no us penseu no us confongueu amb el pop del mar, que té 8 potes. No, vigileu. I també vigileu en cangur, perquè cangurs hi ha l'animal de cangurs, que viu a Austràlia, i hi ha un altre cangur que és els que ens venen a cuidar quan no ens poden cuidar els nostres pares o familiars. Faltar un cargol. No us penseu que us falta un cargol d'aquests, ni tampoc us confongueu en un cargol dels animals que deixen bava. Després, anar de 21 botons. No és que tingueu 21 botons a tot el cos, és que aneu molt mudats. Després, lladre. Ui, aquesta és molt important, perquè no us podeu pensar que per exemple, ja us diuen ens falta un lladre. No us penseu que ens falta un lladre per robar-nos els quadres o el que sigui. És que ens falta un lladre d'aquests. Són 6 endolls. Després, amb la clau. La clau, no us confongueu en una clau d'obrir portes i la clau de sol que trobeu al principi del pentagrama. I ara, tocar el 2 vol dir marxar. I com que a mi ja se m'ha acabat la meva feina, aquí jo toco el 2. Adeu!